tenim aquesta equació diferencial que, com podem veure, és una equació diferencial de variables separables. També és una equació diferencial lineal perquè totes les seves variables estan elevades a la potència 1. Per tant, és una equació diferencial lineal. Però, a més, també podem dir que estem davant d'una equació diferencial homogènia, perquè en ella no hi veiem cap terme independent. I, a més, totes les seves variables estan elevades al mateix grau. Per tant, és una equació diferencial lineal homogènia del grau 1. En conseqüència, la podem resoldre de tres maneres diferents. O bé com si fos una equació diferencial de variables separables, o com si fos una equació diferencial lineal, o també com si fos una equació diferencial homogènia. De moment la resoldrem com si es tractés, perquè ho és, una equació diferencial de variables separables. Per resoldre aquest tipus d'equacions diferencials, el primer que cal fer és aïllar la derivada, que en el nostre cas la derivada és la derivada de i. Per aïllar aquesta derivada de i, què haurem de fer? Doncs haurem de passar aquesta x que està aquí multiplicant, la hem de passar a l'altre costat dividint. Doncs fem-ho i tindrem que la derivada de i serà igual a el signe menys, queda igual, i dividit per x. El següent pas és un pas molt important a l'hora de resoldre les equacions diferencials de variables separables. I és el d'expressar sempre la seva derivada segons la notació de Levibs. Aquí ens l'han presentat amb la notació de Newton o Lagrange, que és i amb una coma, però, com veurem, ens és molt més fàcil expressar aquesta derivada amb la notació de Levibs, que, segons sabem ja, és igual a expressar la derivada com un quocient dels dos diferencials. En aquest cas, diferencial de i dividit per diferencial de x. I això serà igual a que menys i partit per x. Al fer-ho amb aquesta notació de Levibs, ara ens és molt fàcil fer la separació de variables. Podem passar tot el que porti i en aquest costat i el que porti x en l'altre. Aquesta i que està aquí dalt a la dreta multiplicant la podem passar dividint a l'altre costat. I la passem aquí dividint. El signe menys el deixem igual i aquest diferencial de x que està aquí dividint el podem passar a l'altre costat multiplicant. I aquesta x, com que no es mou de lloc,
la deixem en el seu lloc. Ara ja hem fet la separació de variables. Com molt bé sabem, el següent pas, un cop hem aconseguit fer la separació de variables, el següent pas sempre és integrar les dues parts de la igualtat. Doncs fem-ho. Pugem una mica amunt. Integrem les dues parts. La integral del diferencial de i dividit per i serà igual, i aquest menys el podem treure fora de la integral, menys la integral de diferencial de x dividit per x. Com veiem, es tracta de dues integrals immediates, en les que el numerador és el diferencial del denominador. Per tant, aquesta primera sabem que és igual a què? Al logaritme natural del denominador, més una constant d'integració. Doncs serà igual al logaritme natural. Posem-ho en valor absolut, més una constant d'integració, que l'anomenarem constant 1. I això serà igual a què? Menys, i és el mateix, com que el numerador és el diferencial del denominador, doncs és igual a què? El logaritme natural del denominador, també el posem en valor absolut, més una constant d'integració, que si aquesta l'hem anomenat constant 1, aquesta l'anomenarem constant 2. I ara, com que tenim una constant a cada costat, aquesta la podem passar a l'altre costat restant i ens quedarà una constant, una nova constant. Doncs fem-ho, tindrem que el logaritme natural de i serà igual a què? A menys logaritme natural de x més aquesta nova constant que formada per la resta de les constants. Per aquesta menys aquesta, que haurà passat aquí canviant de signe, que l'anomenem menys constant 3. Ara hem d'aïllar aquesta i, que forma part d'un logaritme natural. Però, com sabem, la base d'un logaritme elevat al logaritme d'aquella base d'una cosa és igual a la cosa, doncs, com que la base dels logaritmes naturals és el número e, doncs podem posar que e elevat al logaritme natural de i serà igual a i. Doncs ja simplifiquem-ho i posem ja directament i. I aquest serà igual, doncs, a e elevada al logaritme natural de tot això. Doncs això serà igual a què? A e elevat a què? A menys logaritme natural de x més la constant aquesta, la constant 3. Ara sabem pels nostres coneixements dels logaritmes que e elevat a una suma és el mateix que e elevat a cada element de la suma multiplicat per e elevat a l'altre element de la suma i així successivament.
Per tant, això ho podem simplificar posant I és igual a E elevat al menys logaritme natural de X multiplicat per què? Per E elevat a aquesta constant, a una constant. Però, com que sabem que E és un nombre, és el nombre d'Euler, un nombre elevat a una constant és igual a una constant, això ho podríem suprimir posant constant 4. Però per comptes de posar ja constant 4, tant posar 1, 2, 3, 4, doncs ho simplificarem posant la K, que la K és amb la lletra en què genèricament s'acostumen a indicar junt amb la lletra C les constants. Doncs ja podria posar K multiplicat per tot això. Però això també ho podem simplificar una mica, perquè E elevat a això, però això que eleva, nosaltres sabem que tot el que multipliqui un logaritme és igual a això que el multiplica elevat al logaritme. Doncs això sabem que ho podríem simplificar, això seria la K, i això seria el mateix que E elevat al logaritme natural de què? Doncs de X amb un negatiu aquí dalt, però un negatiu vol dir menys 1, no? Perquè això, aquest menys vol dir que això és menys 1 multiplicat per tot això. I també sabem que qualsevol nombre elevat a un nombre el podem convertir en una fracció posant el mateix, però a sota de la fracció amb l'exponent canviat de signe. Doncs això seria igual a I seria igual a què? A K multiplicat per E elevat al logaritme natural de què? Doncs de 1 partit per X. Però això encara ho podem simplificar més, perquè pel que coneixem nosaltres dels logaritmes sabem que E elevat al logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Per tant, E elevat al logaritme natural d'això és igual a això. Doncs això ho podríem simplificar posant I seria igual a què? A K multiplicat per la cosa. I si fem el resultat d'aquesta multiplicació, tindrem el resultat de la nostra, perquè ja haurem aïllat totalment i simplificat l'altre, ja tindrem el resultat de la nostra equació diferencial de variables separables. I aquest sí que és el resultat de la nostra equació diferencial de variables separables. Ara, al principi hem dit que la nostra equació diferencial era una equació diferencial de variables separables, però també era una equació diferencial lineal. Doncs ara intentem resoldre-la com si fos una equació diferencial lineal i comparem els dos resultats. A veure què passa. Doncs tornem a pujar aquí amunt i ara considerem aquesta que és una equació diferencial
una equació diferencial lineal. Per resoldre les equacions diferencials lineals és important presentar l'equació diferencial, transformar-la de tal forma que ens quedi d'aquesta manera, que ens quedi igual a la derivada, en el nostre cas serà la derivada de... Aquí posem primer el que anem a buscar. Equació diferencial lineal. Com dèiem, és important sempre presentar-lo d'una forma que sigui aquesta mateixa equació diferencial, però presentar-la de la forma que sigui la derivada, que en el nostre cas serà la derivada de x, més una funció de x que la podem anomenar p de x, una funció de x que multipliqui a la variable dependent, com que aquí la derivada és i, doncs a la variable dependent doncs, serà igual a i, que multipliqui a i sigui igual a una altra funció de x, que la podem anomenar, per exemple, q de x. Aquí la derivada ja la tenim al davant, però llavors per transformar-la d'aquesta manera què podem fer? Doncs el primer pas serà exactament el mateix que hem fet a l'altre costat. Aïllem la derivada de i. I tindrem que la derivada de i, què farem? Per aïllar-la passarem aquesta x a l'altre costat. I tindrem igual a... I a l'altre costat tenim menys i partit per x. I ara tot això que tenim restant en aquest costat el podem passar sumant a l'altre costat. Doncs fem-ho. Més, que ho passem sumant, canviem de signe, menys i partit per x serà igual a 0. I ara, fixem-nos, ja la tenim transformada d'aquesta forma. Tenim la derivada de i més una funció de x, que en aquest cas seria 1 partit per x, multiplicat per i igual a una altra funció de x, que en aquest cas és la funció 0. Doncs especifiquem-ho, posem-ho més clar, això d'aquí, del 1 partit per x. Expressem-ho una mica més clar perquè ningú tingui dubtes de cap mena. I ara sí que ja veiem molt clar que respon a aquest tipus
expressió de la nostra equació diferencial. Tenim la derivada de i més una funció de x que multiplica a i, el p de x, i més una altra funció de x, que en aquest cas és 0. Per què és important fer aquest canvi? Doncs aquest canvi és molt important perquè a partir d'aquest p de x, que en el nostre cas és 1 dividit per x, és el que a partir d'aquest p de x trobarem el factor d'integració. I el factor d'integració és aquell factor que multiplicarà aquesta equació diferencial lineal per convertir-la en una equació diferencial de variables separables, com la que teníem a l'altre costat, i és molt fàcil de resoldre. Fem una mica d'espai i fem unes anotacions al marge. Veiem que el p de x en el nostre cas particular és igual a 1 partit per x, no? Aquest és el p de x. I a partir d'aquest p de x trobarem el factor integrant. Com el trobarem, aquest factor? Doncs el factor integrant que posem aquí, factor integrant, que també s'anomena amb la lletra grega mu, és igual a què? A la lletra e, que és el número d'Euler, elevat a la integral del p de x. I aquest és el número que hem de multiplicar tota aquesta equació. Doncs mirem quin és aquest número. En el nostre cas particular, el mu, o factor integrant, serà igual a e elevat a què? A la integral del p de x, a la integral de 1 partit per x. I com que sabem que la integral de 1 partit per x és igual al logaritme natural de x, doncs serà igual a què? A e elevat al logaritme natural de x. I això a què és igual? Doncs, com ja hem dit anteriorment, e elevat al logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Per tant, això és igual a x. I aquest serà el nostre factor integrant. Aquest, l'x, és el que si multipliquem multipliquem tots els termes d'aquesta equació diferencial lineal, la convertirem en una equació diferencial de variables separables. Doncs aquests passos d'aquí, emmarquem-los. I ara apliquem aquest valor o multipliquem el factor integrant per tots aquests termes d'aquella equació que teníem. Doncs fem-ho aquí sota. Això, continuem aquí.
aplicant aquests valors. Multipliquem cada un d'aquests elements pel factor integrant. Tindrem el primer, tenim que la derivada de i multiplicat per x més 1 per x, 1 dividit per x, multiplicat per x, fem-ho per parts, i multiplicat per y és igual a què? A 0 multiplicat per x és igual a 0. Fem una mica d'espai i arreglem una mica tot això. Tenim que i multiplicat per x més això per això és x dividit per x és 1 multiplicat per y, doncs més i multiplicat per 1 és igual a 0. I fixem-nos en una cosa. Què és això que hi ha... Ai, no, perdó, aquí jo m'he equivocat, Aquí jo m'he equivocat, perquè això ho he copiat malament. Veieu, aquí aquest primer tenia que ser la derivada de y. La derivada de y. Ho enteneu ara? M'he equivocat al passar això. I llavors fixem-nos en aquesta primera part. Això a què és igual? Si ens hi fixem, això no és res més que el resultat de la derivada d'un producte. És el resultat de la derivada del producte de y multiplicat per x. Igual a 0. Fixem-nos en la derivada d'un producte. Sabem que la derivada d'un producte és igual a la derivada del primer, la derivada de y, sí senyor, més multiplicat pel segon sense derivar. Molt bé, multiplicat per y. Més el primer sense derivar, x, més multiplicat per la derivada del segon. La derivada d'x és 1. Clar, això és igual a això. Doncs ara, el següent pas, quin serà? Doncs el següent pas serà integrar les dues parts. Integrem les dues parts d'aquesta igualtat. Sabem que en tota solució d'equació diferencial sempre hi ha un moment que hem d'integrar les dues parts de la igualtat. Doncs aquest moment és ara. Doncs integrem aquestes dues parts. I tenim que la integral de la derivada de y multiplicat per x és igual a què? A la integral de 0. Fem aquestes dues integrals. Aquí tenim que la integral és la integral d'una derivada. Sabem que la integral de la derivada d'una cosa és igual a la cosa, no? Perquè la integral anul·la la derivada. Per tant, tenim que y multiplicat per x, a què és igual? És igual a la integral de 0. Però quina és la integral de 0? La integral de 0 no és 0. La integral de 0 és una constant. I si no ho recordàvem, pensem, quina és la derivada
d'una constant. La derivada d'una constant és zero, no? Doncs, si la derivada d'una constant és zero, la integral de zero és una constant. Per tant, ara ja podem aïllar aquesta i ens quedarà que i serà igual a què? A k dividit per x. I aquest serà el resultat final de la nostra equació diferencial lineal. I si ens hi fixem, és el mateix resultat de la nostra equació diferencial de variables separables, perquè com que era la mateixa equació diferencial, ens ha donat el mateix resultat. Recordem que en un principi, quan hem analitzat aquesta equació diferencial, hem dit que la podríem considerar i, per tant, resoldre de tres maneres diferents, com si fos una equació diferencial de variables separables, com si fos una equació diferencial lineal o com si fos una equació diferencial homogènia. Però ara veig que inclús la podríem resoldre d'una quarta manera diferent, com si fos una equació diferencial lineal d'un únic polinomi, un mètode que hem après a fer ja fa uns quants capítols. Ara el que intentarem és resoldre-la com si fos, perquè ho és, una equació diferencial homogènia. En primer lloc, escrivim el títol aquí dalt. D'entrada, com hem fet en els anteriors casos, el que farem és aïllar la derivada. I tindrem que la derivada d'y, en aquest cas, a què serà igual? Doncs serà igual a menys i partit per x. Ara, per resoldre les equacions diferencials homogènies, sempre el que cal fer és crear una nova variable. Una nova variable que en el nostre cas podem anomenar variable 1 amb la lletra U, però que aquesta nova variable estigui formada per la divisió de les dues variables primitives. La variable dependent dividida per la independent. Com que això és una derivada de y, la variable dependent serà y. Per tant, serà y partit per x. Doncs ja sabem que aquesta nova variable que anomenarem variable 1 serà igual a y partit per x. I ara el que hem de fer és, a partir d'aquesta nova variable, aïllar
la variable dependent, la i. I tindrem que en aquest cas i serà igual al producte dels altres dos, a x multiplicat per 1. I després trobar la derivada d'aquesta i que hem aïllat. I tindrem que la derivada de i, a què serà igual? Doncs serà igual a la derivada d'aquest producte. I, com sabem molt bé, la derivada d'un producte és igual a la derivada del primer multiplicat pel segon sense derivar, més el primer sense derivar multiplicat per la derivada del segon. Doncs fem-ho. Quina és la derivada del primer? El primer és la variable x, la seva derivada és 1, multiplicat pel segon sense variar. El segon és la lletra 1, per tant, 1. Més què? Més el primer sense variar, sense derivar, que serà x, doncs, i multiplicat per la derivada del segon. El segon és aquesta nova variable que ens hem inventat, però que no sabem quin valor té. Per tant, ho farem, indicarem per la derivada d'aquest segon, per la derivada de 1. I aquests valors són molt importants i, per tant, els subratllarem. Reemplacem aquesta derivada de i pel valor de la derivada de i aplicant la nova variable i serà 1 més x per la derivada de 1 i això serà igual a què? A menys i el numerador tenim i. Quin és el nou valor que hem de substituir? I, x per 1. Doncs x multiplicat per 1. I el denominador, x. Com que aquí no tenim cap valor de x, doncs substituïm per x. I fixem-nos en una cosa. Aquí tenim una x a dalt i una x que hi ha a baix. Aquests els podem substituir. I veiem que la nostra equació diferencial ja ens queda molt simplificada. Igual a menys 1. I ara fixem-nos, nosaltres què volem? Volem anar a aïllar aquesta derivada de 1. Per tant, aquesta 1 aquí ens fa nosa. Doncs aquí és positiva, la passem a l'altre costat canviada de signe. Menys 1. Per l'altre costat, com que tindrem menys 1 i menys 1, per tant serà menys 2, 1. Doncs fem-ho. I això ens quedarà així. Fem una mica d'espai, que això ens està quedant fora de pàgina. I ara el que hem de fer és el que fem sempre per facilitar-nos la feina a l'hora de convertir qualsevol equació diferencial en una equació de variables separables. I és
canviar la notació de Lagrange, que ens han donat aquí, per la notació de Leibniz, cosa que ens facilitarà molt la feina. Doncs fem-ho. Substituïm aquesta notació de derivada de 1 per la notació de Lagrange i tindrem que x multiplicarà a la nova notació, que com sabem és igual al diferencial de 1 dividit pel diferencial de x. Que aquesta és la notació de Leibniz. I ara a la resta ho posem igual. I ara fixem-nos que aquest canvi de notació, substituint la de Lagrange per el de Leibniz, ja ens facilita molt fer el canvi de variables. Ara ja serà molt fàcil passar tot el que porti 1 a un cantó de la igualtat i el que porti x a l'altre costat de la igualtat. Doncs fem-ho. Aquesta 1 que tenim multiplicant a la dreta la podem passar dividint a l'esquerra. Aquesta x que està multiplicant a l'esquerra la podem passar dividint a la dreta. I aquest diferencial de x que està multiplicant, dividint aquí a l'esquerra, la podem passar a la dreta multiplicant. I ja tindrem les variables separables. Doncs fem-ho. Tindrem que el diferencial de 1 dividit per 1 serà igual. Aquesta x que multiplica la passem dividint. I aquest diferencial de x que està aquí dividint el passem multiplicant a l'altre costat. I ja tenim les variables separades. Ara l'únic que hem de fer és i veig que aquest 2 que estava aquí, aquest menys 2, queda al mateix lloc. Per tant, això arreglem-ho. L'hem de posar aquí, que ens l'oblidàvem. I ara sí que ja tenim les variables separables. Ara, el següent pas, quin serà? Serà integrar les dues parts de la igualtat. Doncs fem-ho. I tindrem que la integral del diferencial de 1 dividit per 1 serà igual a què? Aquest menys 2 el passem fora de la integral i integral de 1 dividit per x diferencial de x. I ara ja veig que veiem que tenim dues integrals immediates. Això, com que estem fent equacions diferencials pas a pas, doncs aquesta primera integral la deixem una mica més arregladeta, perquè no hi hagi cap dubte. Substituïm aquest diferencial de 1 per 1 i aquí ho fem multiplicant.
i el denominador el deixem exactament igual. I això aquí és igual a menys 2 integral de 1 partit per x diferencial de x. I ara sí que es veu ben clarament que són dues integrals immediates, que en les dues el numerador és la derivada del denominador. Per tant, ja podem integrar directament i tindrem que aquesta primera integral, com que el numerador és la derivada del denominador, serà igual al logaritme natural del denominador. Més una constant d'integració. Però com que aquí també tindrem una altra constant, aquesta de moment no la posem i després la posarem restada de l'anterior. I tindrem que això, el logaritme natural de 1 serà igual a què? Doncs a menys 2. Multiplicat per això, també. Això és el numerador, és la derivada del denominador, doncs menys 2 pel logaritme natural del denominador. Més la constant d'integració. Però com que aquesta constant hi hem de restar l'altra constant, que no hem apuntat, la resta de dues constants és una altra constant. Doncs aquí posarem més una constant, que l'anomenarem constant K, però sabem que és la resta d'aquesta restada d'aquesta. Pugem una mica la pàgina. Ara el que hem de fer és aïllar 1. 1, que és aquesta nova variable que hem creat, però no sabem quin valor té 1. Sabem el valor del logaritme natural de 1, que és aquest, però el valor de 1 no el sabem. Però sí que sabem, pel nostre coneixement de logaritmes, que la lletra E, que és la base dels logaritmes naturals, la lletra E elevada al logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Doncs si elevem E elevat a tot això, serà igual a tot això. I ho podem compensar-ho elevant tot això a la lletra E en l'altre costat. Doncs fem-ho. I tindrem que 1, la nova variable, aquesta que desconeixem, serà igual a E elevat a tot això, a menys 2 logaritme natural de x més K. Però també sabem pel nostre coneixement de logaritmes que la lletra E o la lletra d'Euler elevat a una suma és igual al mateix valor elevat a cada un dels elements de la suma anant multiplicat pel mateix valor multiplicat per l'altre element de la suma, així successivament. Doncs substituïm això i tindrem que 1 serà igual a què? A E elevat a això primer menys 2 logaritme natural de x multiplicat per E elevat a K. Però E és un número. És el número d'Euler. Un número elevat a una constant és igual a una altra constant. Doncs això ho podem substituir per una sola constant, per K. Doncs fem-ho. Fem-ho aquí. Direm que 1 serà igual
AK multiplicat per això. Però què és això? Fixem-nos, això d'aquí dalt ho podem arreglar una mica. Sabem pel nostre coneixement de logaritmes que tot el que multiplica el logaritme d'una cosa és igual al logaritme de la cosa elevat a el que el multiplica. Doncs això ho podem convertir en E elevat a logaritme natural de x elevat a menys 2. Però que x elevat a menys 2, pel nostre coneixement de potències i fraccions, sabem que això elevat a un número negatiu és el mateix que 1 partit per x elevat al mateix número canviat de signe. Doncs fem-ho. I tindrem que 1 serà igual a k multiplicat per què? Per e elevat al logaritme natural de 1 partit per x al quadrat. I també sabem que pel nostre coneixement de logaritmes que e elevat al logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Doncs tot això d'aquí ho podríem substituir per això. Doncs fem-ho. I 1 serà igual a k multiplicat per la cosa, per 1, dividit per x al quadrat. Que això és el mateix que posar 1 és igual a k dividit per x al quadrat. I ja sabem el valor d'aquesta nova variable que hem aplicat. Però nosaltres, per resoldre l'equació diferencial, no hem de buscar el valor d'una nova variable, sinó hem de buscar el valor d'una de les altres variables. I en aquest cas hem de buscar el valor de la variable dependent, que era i. Però com que sabem que 1 és igual a i dividit per x, serà igual a k dividit per x al quadrat. Però com que el que volem és aïllar la i, doncs tindrem que la i, fem una mica d'espai, és igual al producte d'aquests dos a kx partit per x2. Però com que veiem que està multiplicat per x tant el numerador com el denominador, podem anul·lar aquesta x i una de les dues x. I tindrem que i serà igual a què? A k dividit per x. I aquest sí que és el valor final de la nostra equació diferencial homogènia. I si ens hi fixem, veurem que és exactament el mateix valor que hem trobat fent-ho com una equació
diferencial lineal o com una equació diferencial de variables separables. Hem arribat a la mateixa conclusió. Ara reduiré una mica la pàgina perquè puguis posar pausa i analitzar pas per pas tots els passos que hem seguit fins a arribar a aquestes tres conclusions.